Bon dia. És una prèvia diferent, Copa Catalunya. Totalment diferent. Fa més nosa que servei, sincerament? Bueno, la realitat és que ara mateix la situació que estem en Lliga, tampoc estem per a ocupar molt de temps en altra cosa que no siga el guanyar el primer partit de Lliga i sortir de la situació en la que estem, no? Però bueno, és un partit que tenim ahir per mig, el de demà, i bueno, com no pot ser d'altra manera, anem en la idea de competir, de fer un bon partit i de passar l'eliminatòria. Evidentment, sempre pensant i planificant la setmana molt més per al dissabte que per al partit de demà. Això ho teniu a entendre que és lògic. Et pot servir a tu futbolísticament per alguna cosa, provar detallets, coses, tenint en compte el rival, la categoria, el tipus de gespa, tots són condicionants en aquest cas més aviat contraris a això, realment pot servir-te alguna cosa tu com a tècnic? Bueno, en aquest sentit no, perquè no són circumstàncies que s'anem a trobar habitualment, no? però bueno, sempre n'hi ha coses que es traure dels partits. Com dic, a la gent que es dedica a això sempre ens agrada competir, entenc que els jugadors també, i després pues, bueno, sempre és una bona oportunitat per a veure alguns jugadors del filial també, a veure quin nivell donen en companyia d'alguns jugadors també del primer equip, pues, jugadors també que habitualment pues, tenen menys minuts el cap de setmana, pues, també tenen la possibilitat de poder jugar. Altres que estaran el dissabte pues, també jugaran durant el partit algun temps, perquè al final cap pues, bueno, tenim que tenir en compte que tenim alguns jugadors amb problemes físics, més jugadors que s'han anat de la selecció, i tot això fa que inclús pensant més en el partit del dissabte tampoc puguem al 100% donar descans a la gent que va jugar el dissabte, així que n'hi haurà jugadors també que tindran que vindre demà que estaran en el partit del dissabte. Una més per meva, escapant-me d'aquesta prèvia Copa Catalunya, sempre comentes que tens, o darrerament comentaves que tens la sensació que l'equip és a punt de reaccionar, de despegar, no? Sobretot en forma de punts a la classificació. En una situació com aquesta és natural que sempre es miri l'entrenador. Tu tens la sensació que l'equip o la plantilla té realment dèficits, problemes estructurals que només es podran resoldre al desembre? No, ni molt menys. Jo crec que tenim un problema de punts, d'haver guanyat el dia que han tingut que guanyar, que han fet motius suficients per a guanyar, i d'altres que han estat el partit més igualat, doncs, bueno, que unes vegades té cau a favor i altres vegades en contra, i no han tingut en ningú partit pues, que el que no es caiga a favor, no? Al final bueno, és normal també, no? Quan al final les coses o els resultats no arriben, pues lo normal és que se qüestione tot, no? I nosaltres pues tampoc estem exposats, no? que es passe això, no? Con lo qual hi ha que viure en naturalitat, acceptar totes les crítiques, i el que hem de fer és intentar guanyar el partit, fer-ho bé, perquè sabem que en el món del futbol i en la vida en general, quan eres capaç de després donar un rendiment bo, pues, totes les crítiques se tornen elogis i totes les opinions contràries se converteixen en positives, no? Entonces, i això ha de ser la idea nostra. I, Lister, et dona la sensació que el partit de demà hi tens més a perdre, o l'equip té més a perdre que a guanyar? Pues no ho sé. No ho sé. Lo que tinc clar és que és un partit que hi ha que jugar, que no se podem escapar, i bueno, pues, antes que jugar els partits pues, n'hi ha que intentar fer-ho el millor possible. Com dic, el que no podem fer és tampoc supeditar el partit del dissabte pel partit que anem a jugar demà, perquè al final cap pues, mira, damunt juguem dissabte, no juguem ni siquiera diumenge, tenim un dia menys de recuperació, el partit també és a una hora prou tard. Bueno, no l'ideal, no sé si després del partit ho diré millor, després del partit ho diré, pues en funció dels deures, que si guanyes és lo normal, no? O pot ser lo normal, o pot ser lo que tothom espera, i si no ho fas, pues bueno, un motiu més per a que les coses pues parega que no vagin tan bé, no? Tens molts tocats, deies ara. Quina és la situació de José Carlos, de Delgado, tots aquests jugadors que no tenim constància de veure quina és la seva situació? Bueno, no sé el club si ha passat nota o no. Són jugadors que estan a dia d'avui fora d'opcions de que l'entrenador pugui comptar amb ells. Estan començant a fer alguna cosa, no entrenaments complets en l'equip, no? Sinó alguna cosa específica en el grupo. A medida que passen els dies pues, aniran millorant, però entenc que va ser difícil que estiguin
bueno, demà per descomptat que no, i pel cap de setmana pues, pues entenc que justet, justet tirant a no, però bueno, com això queden dies de per mig, anem a, anem a esperar i ja veure com és la seva evolució, no? Però de moment són jugadors que no estan a disposició de poder comptar amb ells. Sí, i tot i la mala situació que viu l'equip amb 5 punts, que és un dèficit molt important, sí, de bons resultats, el millor de tot és que només tens a 3 punts sortir de la zona de descens i que no només hi ha un equip sinó que n'hi ha diversos a 3 punts. Bueno, jo si t'he dit la veritat no miro exactament ni a quant estan ni el que vull que és guanyar. El que vull que guanyem el pròxim partit, el dissabte, i després me dona exactament igual com queden els demés. Si no anem guanyant partits, si no és esta setmana serà l'altra, i si no serà l'altra, però tu aniràs cap amunt. Això és evident, això és impepinable, no? Són matemàtiques. Entonces, el que me preocupa és guanyar nosaltres el nostre partit i tornar a guanyar, i el dia que no pugues guanyar, puntuar, però ja quan puntues després d'haver guanyat ja la suma és diferent, no? Ara pues, clar, quan sumes de 1 fins al cap amb batar 5 partits de 8, però què passa? Que de 1 en 1 en el dèficit de no haver guanyat cap partit no t'arriba, no? Entonces, el que me preocupa realment és guanyar i guanyar i tornar a guanyar, i després si pots sortir esta setmana millor, però que si anem guanyant, si no sortim esta, sortirem l'altra, això ho tinc clar. I l'última part meva, sí, hem vist moltes proves de dintre de l'eix de la defensa, Suzuki Molina, Suzuki Bouzon Iago, Bouzon Lobo, Albert, sí. Tens clar ja quina és la parella de centrals o quina és la que t'ha convençut més fins al moment? No, proves no en fer cap. Proves no són proves. Proves les van fer en pretemporà, no? Això ho podeu entendre cada un de la vostra manera. No són jugadors que estan a disposició de ser alineats, i això és el que fem, no? Alinear... No. Sí, ho has dit. Sí. Dic, ostres... Ostres, jo jugaria com a sentiment. Gràcies, Sergi. Gràcies. Bueno, és igual, sí, t'entenc perfectament el que vols dir. Han hagut canvis, anem a deixar-ho en canvis, no? Han hagut canvis, perquè són jugadors que estan a disposició de poder entrar en l'equip. Evidentment, quan els resultats són favorables, són victòries, normalment és més difícil fer canvis, o és menys probable que facis canvis, i quan no vas guanyant doncs vas buscant situacions per a buscar el resultat, no? Dins d'això, bueno, han hagut un parell de canvis en un partit o dos, s'han fet el canvi, però després també han hagut canvis per necessitat. Albert no estava en condicions de poder jugar l'altre dia, no? Entonces, per això tampoc va jugar, no? Entonces, unes vegades han hagut canvis per decisió de l'entrenador, altres per la necessitat de lesions o molèsties de jugadors, no? Tot en definitiva estan per això, i home, tinc molt clar els jugadors que van a jugar el proper dissabte, ho tinc claríssim, però això no garanteix que la setmana següent ho vagis a repetir, i depenent també un poc del rendiment que donen i del resultat que obtingues, doncs, bueno, doncs n'hi haurà més percentatge de possibilitats de repetir o no, però jo crec que són coses naturals.